El passat dimecres, al Centre Jove El Mercat, va tindre lloc la segona edició dels reconeixements a dones compromeses amb Mislata. Una iniciativa que l'any passat va tindre una gran acollida i que enguany han volgut repetir. Núria Vidal, coordinadora de Dones amb Compromís per Mislata, junta a altres membres de l'associació, es van encarregar de conduir l'acte i otorgar a les guardonades un ram de flors i una placa commemorativa. Y es reconocer el trabajo que hacen muchas veces silenciosamente las mujeres, pues ponerlo en valor. Este año se le va a dar, queremos además poner de manifiesto la sororidad, que es la ayuda entre mujeres. Les guardonades siguen les advocades Ana María Navarro Rodríguez y Marta López Quero y Amamanta Mislata, grup de suport a la lactància materna. L'advocada Ana María Navarro va destacar que l'èxit del seu treball està en la col·laboració mútua, afegint la seva companya Marta López que la clau està en que tenint punt de vista diferents, el respecte absolut entre les dos està per damunt de tot. Olga, coordinadora d'Amamanta Mislata, va defensar que és important el suport mutu entre les dones durant la maternitat. Des de los talleres de Amamanta lo que intentamos es precisamente eso, o sea, apoyar a una madre que llega muchas veces cansada, asustada, con miedo, harta de que le estén juzgando, harta de que no le den soluciones, de que muchas veces por lo que hace, por lo que no hace, por lo que deja de hacer, la tachen de mala madre. Abans d'entregar els reconeixements, la diputada al Congrés, Marta Sorlí Fresquet, va ser l'encarregada de tractar aquests temes, presentant també el Pacte Estatal contra la Violència Masclista. Y ahora en la Generalitat se han aprovado muchas cosas. Hoy vamos a hablar sobre el Pacto Estatal contra la Violencia Machista. Hay una ley también nueva de los niños, para los niños, entonces queremos dar a conocer todo eso y trabajar por la igualdad. Bueno, avui anem a parlar una miqueta de com va ser la negociació del Pacte d'Estat contra la Violència Masclista, que era un document molt esperat i un pacte de mínims molt esperat per part de tota la població, ja que estem vivint assassinats dia sí dia també, i que realment no s'està aplicant, tot i que ja fa més de 6 mesos que està aprovat, el govern no està aplicant-lo i no està destinant aquests diners que vam acordar. Una vegada els governs autonòmics i municipals tinguen aquesta disposició econòmica per a poder dur a terme polítiques destinades a treballar per a combatre la violència masclista, es continuarà lluitant per tots aquells temes que en un pacte de consens es van quedar fora, però que, com afirma Sorlí, es consideren importants. I que nosaltres continuem reclamant com a importants, com pugui ser, per exemple, l'eliminació de la publicitat sexista, l'eliminació de la publicitat de prostitució, el tractar a la dona no com un objecte, sinó com un ésser humà. Per tant, lluites poquet a poquet, però el principal ara en aquest moment és aconseguir aquesta dotació pressupostària que no tenim a dia d'avui, a principis de març que estem. L'acte va comptar amb el suport de Javier Gil, regidor i portaveu de Compromís per Mislata. L'edil de la formació valencianista va animar a totes les dones a participar en la vaga feminista per al 8 de març.